això se quedarà aquí com un record d'un projecte de Bridges, a part de quedar-se un lloc vell que ja no es fa servir, poder-lo omplir-lo de records. Ajudar la ciutat perquè hi ha molts racons abandonats que no s'utilitzen i si els aprofitem són bonics i millorar-los. Conèixer cultures diferents i parlar amb gent que sap coses que nosaltres no sabem, compartir experiències amb altres persones que potser nosaltres no ens ho imaginàvem i també nosaltres compartir en ells. Aprenem cultures noves també, que tenim cultures diferents i que hi ha gent també aquí, per exemple, que no sap parlar ni castellà ni català, per suposto que estem aquí per traduir i per ajudar-los i que no coneixen també la ciutat i els estem ajudant. Quan estàs amb la gent que coneixes, tu passes bé, però si coneixes a gent nova, tu passes més bé perquè coneixes noves coses, aprens coses d'ells i ells aprenen coses de tu i així també podem fer amics i estar bé. Van dir al procés comunitari, quan van presentar el projecte, van dir que l'objectiu era juntar persones d'altres comunitats, d'altres religions i que hi hagi un vincle i sobretot comunicació entre ells i així també se pot trencar prejudicis i estereotips que molta gent té d'altres comunitats i així crear una relació de comunicació i bona relació entre el territori. Per a una comunitat que avance és que tots ens comuniquéssim i estéssim tots junts entre nosaltres, que cadascú doni una mica de l'altre. Per exemple, fa 2 dies vam fer una activitat sobre els colors i cada un tenia un color. I per acabar de pintar aquell dibuix necessitava el color de l'altre company. I després els colors representaven actituds, cultures, vivències i després quan tu volies pintar i no tenies el roig, demanaves a l'altre company i és això. El que necessitem entre nosaltres és unió i anar endavant. L'altre dia un nen em deia, jo amb aquell no m'hi parlava i ara veu pel carrer i li dic, hola, com estàs? Saps? Perquè crees convivència i al final te sents satisfet. I el segon, crec jo, benefici és la capacitat de no repetir, de que un gitano amb un pakistanès, amb un marroquí i amb un que és d'Irlanda del Nord, tots estem, saps? Junts, compartint, experimentant, i veus que un té unes maneres de ser i l'altre té unes maneres de ser i que tots anem al mateix lloc. La natura i la cura de la natura és algo que per experiència pròpia ja des de les aules agrada, en general agrada. És un tema que agrada i s'ho poden fer des de la pràctica, des del coneixement, des d'un entorn local, no des d'un llibre teòric que els parla de l'Amazònia, que és molt bonica però està molt lluny, sinó de la pròpia realitat on viuen, les agrada i connecten. I si són de diferents cultures, és una excusa més per trobar-se i parlar de temes nous, de temes que descobreixen i compartir-ho. Que somos iguales, creo, todos, como el negro como el blanco, que somos iguales. Perquè és que tothom tenim una vida i bàsicament pots aprendre molt d'aquestes persones perquè tu has pogut patir alguna cosa i estan bé. I nosaltres no ho veiem. I a través d'aquesta expressió que fem a través del taller pots arribar a veure com una vida d'algú pot canviar entera com. Siento tortosa, claro que sí, de donde vivo y donde nací. Y aquí, este país no es para ti. Vete de aquí, este país no es para ti. Eso dices así, de donde vivo y donde nací. El meu canvi és per ja on més activitat de la meva vida, per conèixer més gent, més amics. A l'hora de
com a de fomentar relacions que a lo millor al carrer de per si no ens haguérem conegut o no ens haguérem parat a parlar, i crec que és molt important de donar-me en compte de que tots som iguals, que venim aquí, tots podem fer el mateix, són igual que tingués 20, que 13, que 14, que... I no sé, la veritat és que és molt interessant.